El que dèiem, tot just fa 4 anys d'un moviment social que per la seva dimensió va sorprendre el món sencer. El Me Too va destapar un gran escàndol d'abusos a les entranyes de Hollywood. Si els assetjaments masclistes sistemàtics s'havien normalitzat en aquell privilegiat escenari, què no podia estar passant arreu del món? L'espurna del Me Too es va convertir ara fa 4 anys en un incendi que encara crema. Edgar Fornós, bona tarda. Bona tarda, Jèssica. El moviment del Me Too va sacsejar els fonaments de molts sectors i especialment el de la cultura, però una de les coses que ha aconseguit el feminisme des de llavors és donar visibilitat a desigualtats que nosaltres teníem normalitzades. Doncs avui volem saber si aquest moviment, si el Me Too continua igual de viu, i per això saludem avui les nostres convidades. En primer lloc, la Thaís Gutiérrez, ella és periodista del diari Ara. Benvinguda, Thaís, a la línia. Bona tarda. Bona tarda. I saludem també la Marta Roqueta, investigadora predoctoral de la Universitat Oberta de Catalunya. Bona tarda, Marta. Bona tarda. Bé, creieu que continua igual de viu aquest moviment que va agafar tanta embranzida fa 4 anys, Marta? Jo crec que ha passat de fase. És a dir, una de les qüestions que en els estudis sobre moviments activistes i feministes a xarxes socials es té molt en compte és què passa una vegada hi ha un esclat a la xarxa. És a dir, com una acció connectiva passa a ser una acció col·lectiva. En el cas de molts moviments feministes, un dels reptes, una vegada es desenvolupen en el dia a dia, bàsicament són dos, que és el seu desenvolupament a nivell logístic, a nivell organitzatiu, i la relació que tenen les institucions. El cas del Me Too és un cas en això molt interessant, en el sentit en què, primer de tot, hem de tenir en compte que el Me Too no neix fa 4 anys, és quan ve l'esclat fa 4 anys. El Me Too era un moviment que va impulsar Tarana Burke, que és una activista afroamericana que el va utilitzar per parlar dels abusos sexuals a la comunitat afroamericana. Sí que és cert que arran dels casos de Harvey Weinstein es popularitza, i el que va passar després és l'organització Time's Up, que és una organització que es va dedicar a perseguir l'assetjament sexual en els àmbits laborals. El que s'ha vist sobretot durant aquests darrers 2 anys és que aquesta organització, el Time's Up, ha tingut problemes a nivell logístic, és a dir, moltes treballadores han denunciat una falta de transparència. Durant aquest any passat, van fins i tot resignar les dues grans fundadores del Time's Up, i fins i tot es van veure involucrades en l'escàndol del governador, crec que era de Nova York, l'Andrew Cuomo, que ell mateix va ser acusat d'agressions sexuals, i es deia que algunes representants del Time's Up diguéssim que l'havien consultat i havien estat no tan contundents com havia semblat amb aquestes denúncies. Thaís, tu creus que aquest terratrèmol que va agafar, com deia la Marta, tanta embranzida fa 4 anys a les xarxes encara continua sacsejant? Jo crec que ara realment estem en una altra fase i jo crec que s'ha de posar de relleu que la sacsejada llavors va ser molt forta fa 4 anys, perquè realment va posar sobre la taula i va visibilitzar un problema, que era el de l'assetjament i l'abús sexual, que es cometia en plena impunitat en aquell sector, que era el sector cultural i en el món de Hollywood, i aquella sacsejada forta jo crec que encara té ressò. I això ho hem vist en altres casos. El Me Too ha tingut com derivades en altres països que han anat sorgint, on dones han utilitzat les xarxes socials, seguint l'exemple del Me Too, per denunciar situacions d'abús, situacions d'assetjament. Per tant, jo faig una lectura positiva pel que fa a l'evolució, en el sentit de que, mentre segueixi sent una eina útil per donar veu a aquestes dones, que hi hagi aquest exercici de sororitat, és a dir, no se sentin soles perquè saben que hi ha una companyia, ni que sigui virtual, i que se senten escoltades, jo crec que això és important. Per tant, tot i que no és aquell esclat i aquell terratrèmol de fa 4 anys, jo crec que segueix tenint importància. El que dèiem, tot va començar a Hollywood. Harvey Weinstein va ser acusat d'abusos i violacions. Sí. Clar, més de 100 dones reportaven casos similars. Què va passar durant tot aquell temps perquè aquest personatge actués amb aquesta impunitat? Jo crec que és un cas paradigmàtic perquè es barregen elements clau, no? És a dir, és el poder, és la cultura del silenci, és aquesta cultura de la impunitat. Podia fer i desfer i no passava absolutament res, perquè allò no es percebia com un abús. Després hi ha aquest abús de poder... No es percebia com un abús o se silenciava?
Sí, ell no ho percebia com un abús, el seu entorn no ho percebia com un abús. Jo em refereixo que hi ha aquesta cultura del silenci, I de no? la normalització de l'abús, no? Totalment. Quan hi ha algú molt poderós. Sí, perquè a part, aquí també s'hi barreja un entorn laboral. La feina de moltes d'aquestes dones passava per Harvey Weinstein, depenia de Harvey Weinstein. Per tant, és aquest abús de poder que ell, sabedor de tenir aquest poder, llavors fa i desfà. És un cas paradigmàtic i és un cas terrible. I de fet, al final, que ell acabés a la presó, és a dir, és una de les parts positives en el balanç que fem del Me Too i que quan tot això va explotar i el cas Weinstein, de cop ens vam quedar tots, que aquesta persona ara mateix estigui a la presó, doncs a mi em sembla que això està molt bé. 23 anys de condemna. És que van ser 23 anys, al març del 20, justament quan esclatava la pandèmia, 23 anys de presó per delictes sexuals. Què va simbolitzar aquella condemna? Jo, sincerament, s'ha de tenir en compte que els abusos sexuals sempre s'han de veure en l'àmbit d'un sistema. Llavors, un dels riscos de casos com el de Harvey Weinstein, però també, per exemple, el veiem en casos com el de la Manada, que és agafar-los només com a casos excepcionals o com a casos en què el càstig és tan exemplar que sembla que amb això ja hem fet la feina. I aquest és el cas de Harvey Weinstein. La part penal sempre és positiva quan hi ha aquestes condemnes en el sentit en què es dona un missatge de que assetjar i agredir sexualment no queda impune, però també és cert que si aquests casos ja es qüestionen, hi ha casos que encara són més qüestionats. És a dir, els casos moltes vegades, com el cas de la Manada, que fins i tot en el seu dia ja va haver-hi molt rebombori i fins i tot no es va considerar en un primer moment violació. Clar, són casos que són molt evidents. I en aquests casos tan evidents, en què hi ha hagut un abús de poder tan flagrant, en què el sistema era còmplice, perquè els abusos, no només en l'àmbit del cinema, però en altres àmbits, succeeixen perquè hi ha un sistema que és còmplice. Perquè fins i tot les dones desenvolupen, i això com a dones periodistes també ens ho trobem, quan estem en contacte amb homes en poder en diversos àmbits, ens autoprotegim les unes a les altres. Moltes vegades les dones mateixes, les professionals de la informació, i aquí m'agradaria destacar el paper que fem totes les dones professionals de la informació a l'hora de cobrir uns fets que nosaltres moltes vegades també ens hi hem trobat, sigui en l'àmbit professional i tot i així o en el personal, i tot i així estem comunicant. Per tant, moltes vegades el risc és aquest, de només centrar-nos en aquests casos perquè són molt evidents i la resta de casos, diguéssim, més de micromasclismes o d'aquells casos d'homes que sistemàticament, per exemple, en l'àmbit laboral, l'àmbit periodístic, però també en l'àmbit polític, aquí a casa nostra, utilitzen les seves posicions de poder per tirar una cosa que no es considera agressió, com és tirar la canya sistemàticament a les periodistes, doncs aquests casos passen també inadvertits perquè tenim una idea de l'assetjament sexual com això, agafar una redactora i violar-la allà mateix. I a vegades també una de les coses que també s'han vist, per exemple, en casos d'aquí, com el cas d'Eduard Pujol, que va plegar de diputat de Junts per Catalunya, és que fins i tot dins dels partits polítics sembla, però també en altres àmbits, que els casos d'assetjament sexual hagi d'haver-hi sempre com una mena de prova penal. I això, en certa manera, també posa una càrrega de dificultat més alta a l'hora de denunciar segons quins abusos, perquè, per exemple, a la feina hi ha milers de males praxis que no fa falta denunciar-les a la justícia perquè l'empresa en si prengui alguna mesura. Va molt bé, Marta, que treguis el tema dels abusos o presumptes abusos també en la política, perquè a l'estat espanyol hi va haver una pionera també del Me Too, quan encara aquest moviment no es coneixia. Una dona sola i també anònima es va enfrontar a un home poderós que havia estat el seu assetjador durant anys. Marta del Cor, bona tarda. Bona tarda, Jessica. Doncs sí, segur que a molts dels que ens esteu veient us sonarà el nom de Nevenka. Va ser víctima d'assetjament sexual i va asseure a la banqueta dels acusats a l'exalcalde de Ponferrada, Ismael Álvarez. La periodista Maribel Sánchez Maroto ha dirigit una docusèrie que reivindica justament la valentia de Nevenka Fernández i que es pot veure a Netflix. I la tenim amb Nili i amb nosaltres, en aquest cas a la Maribel. Bona tarda, Maribel. Bona tarda, encantada d'estar amb vosaltres. Ara ho dèiem, que a l'estat espanyol ja vam tenir el nostre propi cas Me Too l'any 2002, que és l'any en què Nevenka va guanyar el judici contra el seu assetjador. Però per què vau decidir fer una docusèrie sobre aquest cas gairebé 20 anys després?
Sí, jo crec que tots li devíem d'alguna manera a Nevenka Fernández explicar la seva història. Com dèieu, va ser una dona molt valenta perquè en un moment en què molt poques dones s'atrevien a aixecar la veu i denunciar aquest tipus de delicte, ella ho va fer i ho va fer amb molt poc recolzament, poquíssim. La gent de la seva família i un grup de poquíssimes dones feministes de la seva ciutat, de Ponferrada, que sí que van sortir al carrer a defensar-la. Li devíem perquè en aquell moment jo crec que ens va passar massa desapercebut el que ella estava dient. Ella estava dient molt més que una denúncia per un succés, que és com jo crec que es va percebre en aquell moment. Ella estava dient que no és no, en el moment en què ningú ho deia. Ella va tenir una relació amb un home, va decidir trencar i en aquell moment ell no va acceptar i va començar el que ella diu al documental que va viure com un infern. Maribel, pels qui no coneixen a fons el cas de Nevenka, expliquem-ho, com ara també ja ho feies tu, ella va estar durant molt de temps patint assetjament en el seu lloc de feina, en aquest cas l'Ajuntament de Ponferrada, però concretament quin tipus d'assetjament és el que va patir? Com us deia, ella va tenir una relació molt breu amb el que era també el seu cap, l'alcalde de Ponferrada, Ismael Álvarez, i quan veu que no li convé aquella relació i decideix que ja en té prou, l'alcalde no va acceptar i pretén continuar una relació, no sé, no m'atreveixo a dir que sentimental, però des de luego sí sexual, i l'assetja en diferents circumstàncies, no? Al mateix temps, en el moment en què ella insisteix en que no vol continuar, viu com l'aparten de les responsabilitats que tenia. Ella era una dona important a l'Ajuntament, va anar a les llistes com a número 3, una dona molt preparada, era la responsable d'Hisenda i a poc veu com li van traient competències a mesura que ella rebutja tornar a tenir cap relació amb l'alcalde. Llavors, al judici ella ho explica. Hi ha moments en què es trenca també en el documental perquè reviure allò encara ara li costa, però ella pateix el que ella defineix com a encerrones, viatges de feina, que l'alcalde s'ho fa venir bé perquè de cop per economia municipal només hi ha una habitació. Ella ho explica amb molt detall al judici i ella està en un moment de bloqueig emocional que és incapaç de reaccionar en el moment de la encerrona. I ho reviu al judici amb aquestes mateixes paraules. Com heu dit, va guanyar aquell judici i és la pionera en aquest país per un cas d'assetjament sexual d'un polític. Exacte, i això ho hem de posar en context. Era la primera vegada que un polític era condemnat a Espanya per assetjament sexual, però no hi va haver una explosió popular de recolzament a Nevenka com sí que hi va haver, per exemple, en els casos més recents d'assetjament i d'abús a les víctimes de Harvey Weinstein. Per què, aleshores, no va tenir tot aquest recolzament popular que ara sí que veiem? Perquè, de fet, fins i tot va haver-hi dones que s'hi van manifestar en contra quan hi va haver la sentència contra l'alcalde. Hem de tenir en compte que d'això fa més de 20 anys. Aquest país ha canviat molt, ens queda molt, però hem avançat en moltes coses per bé. En aquell moment, i jo crec que ara en alguns llocs d'aquest país encara ho trobaríem, no?, per desgràcia, en aquell moment una dona que havia tingut una relació amb un home i la tallava no es concebia la possibilitat que es pogués denunciar un assetjament. Llavors, com tu dius, en aquella plaça de Ponferrada, amb una sentència ja a la mà, van sortir al carrer molts veïns i veïnes que es van posar del costat del condemnat i no de la víctima. Per què? Ella, al documental, fa una reflexió sobre fins i tot el sentiment de culpa que ella va arribar a tenir per ser una dona guapa, preparada, amb ambicions polítiques perquè es creia que podia treballar pel seu poble i allò no li van perdonar, ni homes ni dones. I és veritat que és molt... Veure-ho ara, després de 20 anys, sobta molt, no?, veure una plaça amb 2.000-3.000 persones recolzant a l'assetjador i 300 persones, la majoria dones, sí, en un raconet de la plaça amb una pancarta dient cap dona sola davant d'un assetjador. Hem avançat afortunadament, tot i que segur que ens posaríem d'acord en que queda moltíssim. Doncs sí, afortunadament, efectivament, hem avançat, però ens queda molt per fer. Maribel Sánchez Maroto, moltíssimes gràcies per haver compartit amb nosaltres aquestes explicacions sobre la docusèrie que heu fet i que vagi molt bé. Fins aviat.
Moltes gràcies i encantada perquè Sant Cugat és casa meva. Vaig començar aquí fa molts anys. I ens fa molta il·lusió haver-te donat també avui l'espai aquí a la A mi línia també. per compartir amb nosaltres. Moltes gràcies. A mi també. Ara ho deia, la Maribel, que això fa 20 anys. Per tant, suposo que el suport popular que rebria un cas com el seu a dia d'avui podria ser diferent? La Thaís fa dubte amb el cap, No, jo és que realment el cas de Nevenka va ser molt fort. Jo crec que l'hem de reconèixer la valentia, perquè el que va travessar aquella noia que només tenia 26 anys... Sense referents. Sense cap mena de referents. Em sembla que la llei contra l'assetjament sexual a Espanya és del 95, és a dir, que era una cosa... Ella era pionera, i ho va ser, però va estar molt sola, és el que ens deia. Va estar molt, molt sola. Tot Ponferrada se li va posar en contra. No se li va perdonar mai que hagués tingut aquella petita i breu relació amb l'alcalde i que després no volgués seguir. I va patir un judici duríssim. No sé si recordeu el fiscal del cas, el senyor García Ancos, va ser apartat d'aquell cas per les acusacions, pel maltracte i pel masclisme amb el qual es dirigia Nevenka. Fins i tot li van haver de recordar que ella no era l'acusada i el van retirar del cas. És a dir, tot el procés del cas Nevenka és d'aquells que posa els pèls de punta. Jo vull pensar que avui en dia, 20 anys després, les coses han canviat i segurament crec que el moviment feminista, que en aquell moment es van organitzar i li van donar suport, però realment eren molt poquetes, com ens deien, perquè ara es veu el documental que hi havia grans manifestacions en contra de Nevenka i hi havia unes desenes de dones a favor. Jo vull pensar que això avui en dia ara el moviment feminista sortiria, com ha sortit en altres ocasions, a les places, a protestar i, en aquest cas, a donar-li suport a Nevenka. M'agradaria pensar que sí. Clar, abans has parlat tu de sororitat. Aquí la força del grup és importantíssima, no? És bàsica per tirar endavant qualsevol moviment de defensa. La força del grup és important per, bàsicament, en el cas sobretot de les xarxes socials, per 3 motius. El primer és perquè polititza el malestar. És a dir, el fet de que altres dones compartim les experiències de masclismes o d'assetjament sexual o del que sigui, fa que te n'adonis que tu no estàs sola, que el que t'ha passat a tu no és un fet aïllat, sinó que és una causa sistèmica i, per tant, és política. A més, també et serveix per organitzar-te i per sentir que tens un suport, i també una cosa que han aportat molt les xarxes socials és per interpel·lar a les persones que han estat allà, i ja no et poden obviar. Sí que és cert, però, que estem en una fase en què potser el cas Nevenka tindria suports al carrer, però s'ha de començar a veure si existeixen suports institucionals a nivell d'organitzacions internes. Que això, per exemple, és una cosa que tornem al cas d'Eduard Pujol, perquè per mi és un cas força flagrant, en què en el moment en què es van fer públiques les acusacions d'assetjament envers Eduard Pujol a membres o a dones, que algunes estaven dins de Junts per Cat i altres no, van aparèixer 2 periodistes, Ana Polo i Núria Casas, que elles havien denunciat que Eduard Pujol les havia assetjat. I tot i així, i en el cas, per exemple, d'Ana Polo, ella mateixa va dir que cap periodista ni cap polític de Junts per Catalunya s'havia posat en contacte amb ella. És a dir, la gestió d'Eduard Pujol, per exemple, RAC1 l'hauria d'investigar. I Junts per Catalunya també l'hauria d'investigar, no? Per tant, arriba un moment en què potser les places s'omplen, però encara queda molt per fer a nivell de les institucions internes. Però alguna fita deu haver aconseguit tot aquest moviment MeToo, que des d'aleshores el 8M té una altra dimensió. Sí, això sí. És a dir, sí que es comença a parlar, però és el que deia abans, el gran repte sempre en un moviment feminista és la institucionalització en aquest país. És què passa quan s'arriba a les institucions, perquè hi ha unes institucions que tenen unes dinàmiques que són molt masclistes, i aquí és on està ja el gran repte. I això pot desanimar, però és una forma de progressar. És a dir, és una fase que no és bonica, no? La fase dels esclats a les places, de la suport, és la més bonica, però és la primera. Llavors, ara sí que ve una guerra més de trinxeres, una guerra més de desgast. I aquesta és en la que estem ara, que dic, no és tan bonica, però és la necessària, i és la que la sororitat va molt bé perquè és una guerra que desgasta molt. I el saber que tens un grup a darrere és molt important. I estem preparats per això, Thaís? No ho sé, vull pensar que sí. Crec que tenim assignatures pendents, crec que en som conscients, que això sempre és bo. Vinculat amb el cas Nevenka, una assignatura pendent seria claríssimament la justícia. Crec que no pot ser que les víctimes d'assetjament sexual, d'abús, segueixin passant per aquests processos de revictimització. Sí, no és un cas tan extrem com el cas de Nevenka, en aquell judici,
Però és cert que no hi ha perspectiva de gènere a la justícia, no? Efectivament. Jo crec que aquí falta formació i falta perspectiva de gènere, falta introduir perspectiva de gènere a tots els àmbits de la justícia per evitar precisament això, que les víctimes, per la por a aquesta revictimització, es tirin enrere i no comencin un procés de denúncia. És a dir, això no pot ser i això segueix passant. Per tant, aquesta jo crec que és una assignatura pendent clau. Si ens posem a pensar en assignatures pendents, jo apuntaria a l'educació, perquè acaba de sortir la xifra recent que tenim un 20% de joves, nois que creuen que la violència masclista no existeix. I un 9% de noies. I és un invent ideològic. Per tant, crec que aquesta és una assignatura pendent fortíssima. Ens hem de posar les piles en l'educació. No pot ser que amb el problema que tenim de violència masclista, amb les xifres de morts, no pot ser que tinguem un 20% de joves que estan negant això i que consideren que això és un invent. Per tant, crec que estem preparats, una part sí, però els reptes són importants. Sí, de fet, el vam tractar aquest tema la setmana passada, diria que era, i ens vam quedar impactats de gent que no considerava això, que és segurament el primer error per arribar a aquest punt. I Taís, anava a fer una pregunta. El cas més simbòlic segurament del Me Too català és el de l'Institut del Teatre. En quin punt estem de la investigació? Perquè sembla com que va quedar fa tants mesos aparcat que posa'ns al dia i sobretot també a quants professors estan expedientats. Sí, això és una feina que van fer els companys de l'Ara, l'Albert Llimós i la Núria Joanico, que van fer una feinada espectacular. En aquest moment diria que hi ha 13 professors investigats i em sembla que n'hi ha un que el seu cas s'ha enviat a la Fiscalia. Va dimitir la directora de l'Institut del Teatre i després, diria que el mateix dia va dimitir en bloc tot el grup de professors. Ara hi ha una nova directora i així està el cas. I un protocol intern que no sabem si encara ha pogut donar els seus fruits massa d'hora. Sí. Aquest cas sí que són l'Albert Llimós i la Núria Joanico qui coneixen més els detalls, però sí que la seva feinada va fer sortir a la llum un cas que és una mica com el Me Too català, perquè eren gairebé 30 anys d'aquests comportaments abusius i, sobretot, d'aquesta cultura dels homes poderosos que fan i desfan amb impunitat total. I això és el que passava en aquesta institució, això és el que van denunciar els companys periodistes i són molts anys de silenci. A més, coincideix la circumstància que normalment a les esferes de poders hi ha homes, no? Vull dir que això tampoc afavoreix aquesta situació. Sí, s'ha de dir que el fet de que els homes hagin estat tant de temps a les institucions i a les dones encara se'ns vegi una mica com intruses fa que fins i tot també moltes vegades els abusos, les agressions sexuals es considerin també un atac a la institució. És a dir, és la idea aquesta de que no només és l'home l'atacat, sinó que també és la institució. Hem de pensar que en els casos d'agressions sexuals lamentablement no s'estan enfocant com un cas de seguretat laboral, sinó que és com un cas en què entren en joc les dues concepcions d'honor que hi ha a la nostra societat. L'honor masculí va molt associat al renom i al prestigi, l'honor femení va molt associat encara a la sexualitat. Llavors, el problema en el cas d'aquestes, si us hi fixeu, en els processos de reparació d'aquests casos, normalment sempre es posa al centre la reparació dels homes afectats. Si us hi fixeu, fins i tot Quim Arrufat, que ha denunciat al diari Ara simplement per fer la feina d'informar sobre un procés intern que hi havia a la CUP i que tampoc gaires periodistes a nivell més... associacions de periodistes han denunciat aquest cas, el que dèiem abans, la institucionalització sempre és un gran impediment. Doncs fixeu-vos que moltes sempre es diu és que han atacat el meu honor. Llavors, en el moment en què entres un joc d'honors, perds de vista tota aquesta qüestió que dèiem institucional de la seguretat laboral. És que qualsevol argument per querellar-se té en compte això, el dret a l'honor i a la pròpia imatge, no? Vull dir que és un argument judicial, també. Exacte. Llavors tornem també en la qüestió de la justícia. Bé, creieu que anirem a millor en aquest aspecte? Tenim esperança? Sí. Sí, sempre cal tenir esperança. Moltíssimes gràcies a totes dues, Marta, Taís, que vagi molt bé. Són les 7 de la tarda, i pràcticament un minut. I ara toca parlar dels veïns incívics, dels qui deixen les escombraries al replà, dels qui posen la música massa alta a la nit o fumen a l'ascensor, i també dels veïns que fan servir el vostre wifi, atenció, sense que ho sapigueu, perquè és una pràctica molt més habitual del que ens podríem imaginar. Marta, no sé si a tu et passa. Que jo sàpiga, no,